Una mora dando lecciones de feminismo. Las gilipolleces que hay que oír. Las mujeres libres no nos dedicamos a salvar a quienes creen en paraísos y amigos imaginarios. A mí, feminista e islámica, me chirría igual que si dices feminista y católica. No me lo creo. No al Islam en España. Es mejor que te calles, puta, por tu bien. Anda bonita, si no hubieras nacido en Cataluña, menudo despilfarro serías. Traduzco, mierda. Por lo visto, en Cataluña los gilipollas nacen, crecen, se reproducen y terminan siendo la viva imagen de Fátima Tar. Si por mí fuera, te arrancaba ese trapo que llevas en la cabeza. Aquests són alguns dels comentaris, dels poquets dels comentaris que ens arriben des de les xarxes socials, a mi i a les companyes de Red Musulmanes. Són comentaris habituals que ens trobem a les xarxes socials, que ens trobem en el nostre dia a dia i que són un reflex de la societat en què vivim, són un reflex d'aquest sistema capitalista, patriarcal i colonial en què vivim. El pitjor de tot és que aquests comentaris no són exclusius de l'extrema dreta. Normalment es parla d'islamofòbia i extrema dreta, no? No, aquests comentaris representen tot l'espectre ideològic. Ens trobem a gent que s'autodefineix com d'esquerra, inclús marxista, que també es defineix orgullosament com a islamòfob. De fet, això ens fa pensar una crítica que feia Hannah Arendt de com l'oposició antifeixista, en plena persecució dels jueus, deien que era més important la lluita de classes perquè el que més era una maniobra perquè no es dediquessin esforços a la lluita de classes, que és realment el que determina l'escenari polític. Doncs bé, nosaltres reivindiquem un feminisme interseccional, un feminisme on no s'invisibilitzin altres eixos d'opressió. Som dones musulmanes, som migrants, som filles de migrants, som joves, som classe treballadora, entre altres coses. Ens reivindiquem principalment com a musulmanes? Sí, perquè la societat ens ha encasellat en aquesta etiqueta. Llavors, aprofitant l'espai en el que estic, vull posar una sèrie de coses sobre la taula, perquè, com he dit, la islamofòbia no és una qüestió només de l'extrema dreta, ojalà, en aquell cas estaríem tranquil·les, però no és el cas. Primer de tot, hem de deixar de veure l'islam com una religió. Estem una mica fartes que hem de jugar amb les regles del joc que nosaltres no hem creat. Llavors, sempre s'està parlant d'islam de religió. El concepte de religió neix en un territori molt concret, a una època molt concreta, i fa referència a una cosa molt concreta. Adaptar, aplicar aquest esquema a l'islam, tenim totes les de perdre. També és curiós com des d'espais que s'autodenominen antiracistes, antifeixistes, marxistes o inclús anarquistes, quan es parla de coses que tenen a veure amb aquest islam, de sobte l'esperit crític desapareix. Què passa? Per què en aquest moment els discursos dels mitjans de comunicació dominants diuen la veritat? Què ha passat? Sisplau, penseu en això. El dia que veieu als mitjans de comunicació coses sobre islam i tot el que les rodea, perquè sembla ser que això ho abarca tot, heu de ser igual de crítiques com tot. També m'agradaria reivindicar que es deixi de parlar del racisme com una qüestió puntual, una qüestió puntual, sinó que ha de ser un eix transversal. Hem de parlar sempre del racisme. El racisme és una de les qüestions que forma aquest sistema capitalista. De fet, des del feminisme decolonial sempre estem insistint en que se'ns deixi d'obligar a pensar-nos sempre des de l'eix de gènere. Som més enllà de dones, no només som dones. Segurament moltes persones
esperaven que parlem de burques i burquinis i vels, però no és el nostre debat, no és el nostre problema i estem farta que se'ns marqui les nostres agendes feministes i que es parli de nosaltres sense nosaltres. Avui volem establir el nostre propi debat, denunciant aquelles opressions que ens travessen en tant que dones, en tant que musulmanes i en tant que dones musulmanes. La islamofòbia no és victimisme ni conspiració, és un fet real que impedeix la solidaritat, legitima l'agressió i justifica la discriminació. S'han legitimat guerres, intervencions militars en nom d'una suposada alliberació de la dona per portar la democràcia o per lluitar del terrorisme. I encara hi ha gent que abans de protagonisme nega la islamofòbia. Només cal dir que la islamofòbia no existeix o que el feminisme islàmic no existeix per sortir a la primera plana de l'ABC o semblants. La islamofòbia també invisibilitza, infravalora i nega l'activisme social i polític que realitzen les dones musulmanes des de fa dècades i arreu del món. Sí, som feministes. Lluitem perquè el patriarcat també ens afecta, com a totes les que ens trobem aquí. Però la lluita és nostra, amb les nostres veus i amb els nostres punts. Per això, des de Red Musulmanes, el grup del qual formo part, un moviment de dones feministes, diverses i rebels, volem contribuir a lluitar contra qualsevol tipus de violència cap a les dones, especialment aquella que s'exerceix en nom d'una suposada divinitat o d'una suposada alliberació que ens vol mudes i invisibles. Què podeu fer vosaltres? Donar-nos suport des del convenciment de que som iguals i diverses i que el nostre enemic és el mateix però amb cares diferents. Ens sobra la caritat, el paternalisme i la falsa preocupació. Necessitem sororitat i solidaritat que, com deia Galeano, s'exerceix de manera horitzontal i altera les relacions de poder. Volem parlar d'islamofòbia, però no que parlar de patriarcat indígena sigui la condició per parlar també de racisme. Per uns municipis feministes i antiracistes.